Us volia recomanar el cançoneret valencià de Nadal de Manuel Sánchez Guarner. Sánchez Guarner era un escriptor, historiador també, filòleg. Entre altres publicacions etnogràfiques i de literatura i de llengua, va publicar aquest cançoneret. I una mica ell en el prefaci explica que vol posar en valor les Nadales valencianes perquè el bon valencià, diu ell, canti cançons pròpies. I en algun moment diu que s'agafen Nadales catalanes també, o sigui, del Principat. Ell és molt defensor de que el català i el valencià són la mateixa llengua i li sembla molt bé que s'agafin cançons del Principat, però diu, aquí tenim les nostres pròpies i és molt important que les conservem perquè si no desapareixeran. Em sembla curiós i m'ha agradat recomanar-lo perquè aquí no les coneixem gens, són molt, molt desconegudes. També és normal perquè el nostre repertori de Nadales jo crec que és molt potent i són cançons que realment s'han conservat molt bé, però aquí hi ha cançons precioses i xulíssimes i amb lletres molt originals. Llavors, això que us dic, hi ha lletres superboniques. N'hi ha que són així una mica fins i tot pujades de to. Per exemple, aquesta que diu el guirlando de paret no volia anar a missa, sa mare anava al darrere tocant-li la llagonissa. Llavors, aquestes són com les de recapte, que són com les més divertides. Mireu, senyora ama, doneu-nos les claus, que estos angelets se moren de fam. Després de la part religiosa n'hi ha una molt bonica que és Ou, ou, quina meravella, que em sembla que em fa una versió al tall, que és molt bonica, és molt llarga també. Això, per exemple, esta nit és nat un xic, de la més vella senyora, sense poder trobar abric, aquí cel i terra d'ora. Entre la mula i el bou, ou, ou, restant sa mare donzella, quina meravella. I és així és molt llarga i explica molt la història religiosa. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.